Front neix com un festival a l'espais de la Batalla de l'Ebre i a partir d'aquí hem mostrat conflictes d'arreu del món, de diverses èpoques. I enguany la novetat ha sigut que ens hem centrat a Roquetes. Vull dir, som als cinemes de Roquetes, que ens han acollit en aquesta edició. Crec que hem complert amb l'objectiu inicial de la mostra, que és utilitzar el cinema com a eina de debat i d'anàlisi dels conflictes actuals, també antics, propers i llunyans, sempre intentant-nos emmirallar en realitats més pròximes. Hem augmentat el nombre de films projectats. I també hem organitzat 2 taules de debat, una al voltant de la simbologia franquista, els monuments, que va generar molta expectació també per la proximitat del monument franquista que tenim aquí a Tortosa, i una altra sobre el conflicte palestí.